limitat per garantir les condicions laborals dels treballadors de mina d'aigües. Tots els partits han acordat en junta de portaveus el text que dona suport a les reivindicacions del comitè d'empresa que demana un compromís polític que mantingui els llocs de treball i els drets laborals de la plantilla. Nou sistema d'estacionament per temps limitat als barris de Pere Parres i Segle XX. Aquesta prova pilota es diu Àrea Express i es tracta d'una reserva de places d'aparcament on només es pot estacionar 15 minuts com a màxim. L'objectiu és aconseguir més rotació per animar el comerç. I també us expliquem que els cinc directors del Cor Montserrat participaran al concert del 50è aniversari de l'entitat. Serà el 8 de maig. Un altre acte simbòlic serà la plantació en un espai públic per determinar de quatre arbres, la fusta dels quals es fa servir per fabricar instruments i la inauguració d’un monòlit commemoratiu. El Cinema Catalunya projecta aquest cap de setmana sis pel·lícules del Festival de Cinema d'autor. La sala del carrer Sant Pere projectarà una selecció d’algunes de les millors obres simultàniament a la sisena edició del festival a un preu de 3 euros. Què tal? Bona nit. Finalment, el Comitè d'Empresa de Mina d'Aigües i els partits amb representació municipal han arribat a un acord per garantir un compromís polític que mantingui els llocs de treball i les condicions laborals de la plantilla. Així mateix, l'Ajuntament realitzarà els estudis necessaris per saber quina és la plantilla que s'hauria de subrogar al finalitzar la concessió. El text es va consensuar la setmana passada i ha estat aprovat per unanimitat en un acord de Junta de Portaveus. Tot i així, la manifestació dels treballadors de mina prevista per avui s'ha tirat endavant i ha recorregut el camí entre les oficines de l'empresa, el carrer Societat i el Raval de Montserrat, just davant l'Ajuntament. El comitè d'empresa i comissions obreres estan satisfets amb l'acord, però avisen que seguiran estant atents per garantir els drets laborals de la plantilla de mina. Nos pedimos un compromiso real ...lícito de todos los puestos de trabajo... ...pedimos estabilidad laboral... ...en que sea la, la gestión que sea... ...sea lo que decida el Pleno... ...nosotros lo que queremos es mantenimiento de puestos de trabajo... ...y la estabilidad laboral que actual, actualmente tenemos". Presidente de que también estemos aquí... per donar un avís a la direcció de l'empresa de mina o de la que sigui, si al final la gestió no és pública i és privada o és mista, de que la plantilla de mina té clar quals són els seus drets i com s'han de defensar. I avui és la prova. Estan al carrer i tenen clar i estarem en, en preparats per qualsevol intent d'agressió a les seves condicions laborals i a la seva estabilitat com a plantilla Prova pilota als barris de Pere Parres i al segle XX per dinamitzar el comerç limitant el temps d'estacionament dels vehicles. S'han habilitat tres places on els conductors no hi podran ser-hi més d'un quart d'hora. No hauran de pagar i hauran d'indicar l'hora d'arribada. Aquestes places s'afegeixen a les dues ja implantades a Canaurell. L'Ajuntament posa en marxa aquest dijous un nou sistema d'estacionament per temps limitat a la confluència de l'Avinguda de Josep Tarradellas amb el carrer del Pedrell i el carrer de Pere Comerma. Es diu Ària Express i es tracta d'una reserva de places d'aparcament a les quals el temps d'estacionament està limitat a 15 minuts. En el nou sistema, els conductors han de senyalitzar l'hora de la seva arribada mitjançant un rellotge o bé una nota al parabrisa del vehicle. La mecànica d'aquest sistema es troba a mig camí entre una zona de càrrega i descàrrega, però en aquest cas oberta a tots els conductors i la zona blava, però sense haver de pagar. L'assaig vol provar si aquesta modalitat es mostra adequada per espais en els que es necessiten aparcaments de rotació per animar el comerç, però en els que la demanda no és prou sistemàtica per la implantació de la zona blava. De moment, aquests assaigs del nou sistema es realitzaran allà on són necessaris espais lliures d'aparcament, però per estades limitades. Les tres places d'aparcament que s'han habilitat s'assumen a les dues que es van posar a prova l'octubre al carrer de Ramon Llull. Més coses, tres escoles de Terrassa podrien perdre el concert a P3 el proper curs. La possibilitat respondria al fet que no han assolit la vintena d'inscripcions. És una de les qüestions tractades en el darrer Consell Escolar Municipal, celebrat dimecres a l'Institut Investigador Blanchard. La regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, ha presidit la reunió plenària del Consell Escolar Municipal, celebrada aquest dimecres a l'Institut Investigador Blanchard. L'acte, corresponent a la segona trobada trimestral del curs, ha servit per debatre els punts d'actual interès de la comunitat educativa. Entre ells, Rosa Maria Rivera ha informat de la reducció de 315 places en l'oferta de P3 per al proper curs. La regidora també ha alertat sobre la possibilitat de que fins a tres escoles concertades puguin perdre el concert que tenien assignat de cara al curs que ve, el no assolir la vintena d'inscripcions. Hi ha alguns centres d'escoles de, concertades que també es veuran segurament afectades en el concert. Encara no sabem el nombre, el departament no s'ha pronunciat ben bé quines seran, però que tot apunta que poden ser unes tres escoles que puguin perdre el concert que tenien fins en aquest cas. Aprofitant el marc del Consell Escolar, la regidora ha anunciat la proposta de creació d'un nou reglament. La intenció és actualitzar les normes de funcionament del propi plenari, ja que l'antiga normativa té una vigència de prop de 20 anys. El darrer que es va aprovar va ser l'any 1996. Pensem que ja toca un canvi, un canvi conforme hi ha molts més grups polítics en el ple. També hi ha moltes més entitats que poden donar suport en aquest plenari i que, per tant, el tenim obert i avui començarem una miqueta a treballar aquests aspectes. No? La reunió plenària, en la qual hi han assistit també representants de la resta de partits municipals, ha tractat, a més, temes tan diversos com el foment de la formació professional dual, els programes del pla d'entorn la gestió dels menjadors o l'absentisme escolar. La plataforma d'afectats per la hipoteca ha tornat a convocar nombroses persones davant la seu del Partit Popular per protestar contra la retirada de la llei contra els desonaments i la pobresa energètica. L'acció ha tingut lloc de manera simultània a diverses ciutats espanyoles a la mateixa hora. Aquesta és la segona cassolada en pocs dies perquè el Partit Popular no impugni la llei d'emergència habitacional i energètica que protegeix el dret a l'habitatge i els subministraments. La normativa va ser aprovada el passat mes de juliol pel Parlament de Catalunya arran d'una iniciativa legislativa popular. I també us expliquem que segons els experts, el sector immobiliari comença a recuperar-se i Terrassa podria tenir un paper important en aquesta recuperació. Coincidint amb aquest optimisme del mercat, el recinte Firal acull aquest cap de setmana la primera edició d'Expo Vallès. Una vintena d'empreses de l'àmbit immobiliari exposaran la seva oferta de pisos i cases aquest cap de setmana a Expo Habitatge, que se celebrarà al recinte Firal amb entrada gratuïta. La Fira engega la seva primera edició en l'any de la recuperació del sector. Segons els organitzadors, Terrassa és una de les ciutats on s'espera un creixement més alt del mercat. Diversos expositors, des de constructores i promotores, fins a entitats financeres i companyies de materials i rehabilitació, informaran els visitants d'una àmplia oferta al voltant del món de l'habitatge. El 30 d'abril i l'1 de maig, al recinte Firal, s'hi podran trobar tots els serveis per comprar, llogar o reformar un immoble. A més, es podrà contactar de manera directa i personal amb els professionals del sector. Aprofitar la celebració del certamen, els expositors també presentaran les darreres novetats de serveis i productes. També els assistents podran gaudir de preus exclusius, promocions i descomptes. Expo Habitatge es podrà visitar en horari de matí d'11 a dos quarts de 3 i de tarda de 5 a 9, dissabte i diumenge fins a les 8 del vespre. El Centre Cívic Cavalier Estranger, al barri de Pòpola Nou, ha acollit aquest dimecres la presentació de la proposta de pacte per la neteja i la recollida selectiva de residus. La presentació ha anat a càrrec del tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, i dels presidents i coordinadors de districte. Així es vol ampliar i millorar el document del pacte amb els suggeriments i aportacions d'entitats, organitzacions i del conjunt de la ciutadania. El pacte inclou un pla que recull un increment pressupostari de la dotació d'ecoequip de 1,5 milions d'euros. També cobreix la contractació indefinida de 17 persones i l'increment de costos de personal, el tractament de la fracció resta i el pagament del cànon de residus. I marxem ara cap al Museu de la Ciència. El NACTEC incorpora armes catalanes dels segles XVIII i XIX. El museu vol ampliar el seu fons d'armes, donant rellevància als productes tècnics d'alta qualitat. De fet, està preparant una gran exposició sobre l'evolució de la història i tecnologia de la indústria d'armaments catalans de cara a l'any vinent quatre armes de foc portàtils de bancàrrega datades entre 1720 i 1800, fabricades a Ripoll i Olot. Una pistola de cavalleria, una pistola de pany de Miquelet i dues de petites dimensions. Són les peces que s'han incorporat darrerament a la col·lecció del Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. S'ha de tenir en compte que Catalunya va ser el principal territori de fabricació d'armes de foc portàtils, és a dir, pistoles, mosquets, fusells, durant els segles XVI, XVII i XVIII. Catalunya exportava la resta de la península, però exportava també al sud d'Europa, nord d'Àfrica i Orient Pròxim. El museu vol ampliar el seu fons d'armes donant rellevància als productes tècnics d'alta qualitat derivats de la farga catalana. De fet, s'està preparant una gran exposició sobre l'evolució històrica i tecnològica de la indústria d'armaments catalans de cara al 2017. El punt de partida seria la introducció de l'arma de foc a Catalunya, que està al voltant del segle XIII, XIII-XIV, i que arribaria fins a la Guerra Civil. Vull dir que tocarem una mica tota la història de l'armament català, posant molt el focus en els segles XVII i XVIII, que és una mica l'època d'or de la fabricació d'armes catalanes, però, però es tractarà tot, tot tipus d'arma de foc, vull dir, no només les, les, les portàtils, que són les que presentem avui, aquestes quatre pistoles, sinó també canons, eh, i, bueno, tot el, el, que seria el producte de la, de la farga catalana fins al segle XIX i després ja els processos industrials durant el segle XIX i XX. Aquestes armes mostren, segons els experts, la perícia tècnica dels armers catalans, tant pel refinament com per la qualitat mecànica de les peces. 400.000 persones moren cada any per malària, bàsicament nens menors de 5 anys i dones embarassades dels països pobres del món, especialment del continent africà. La malaltia la transmet la femella del mosquit Anopheles, si està afectada pel paràsit Plasmodium. Àfrica Stop és una micro ONG amb un cost zero, és a dir, que dedica tots els seus recursos a combatre aquesta malaltia. La fundadora i presidenta d'aquesta entitat, Noemí Fuster, ha vingut a Terrassa a explicar la seva tasca coincidint amb el Dia Internacional contra la Malària. L'ONG treballa a Gàmbia i Senegal des del 2008 i aquest any volen arribar a la República Democràtica del Congo censen la població de risc i els reparteixen mosquiteres impregnades d'insecticida per fer una doble barrera contra el mosquit. Des d'un més barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comptant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Maria 157. A un más barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un más barato patrocina els esports. Comencem els esports amb hoquei okay, herba masculí. Espanya vol ser la selecció revelació als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. Fred Soller ha rejuvenit una plantilla que vol pujar es glaons al rànquing mundial i fer alhora un bon paper a la cita olímpica de l'estiu. Dimecres s'ha acomiadat de Terres Catalanes amb una concentració a Sant Cugat compte enrere pels Jocs Olímpics de Rio. Ja queden menys de 100 dies per la cita olímpica i la selecció espanyola masculina d'Uquí i Herba encara a la recta final de la seva preparació. Aquest dimecres, el combinat de Fred Soller ha fet l'última concentració en terres catalanes, amb un darrer entrenament a les instal·lacions del Júnior de Sant Cugat. Tot i que Espanya arriba com a onzena selecció del rànquing mundial, el tècnic francès es mostra més optimista que fa uns mesos respecte a les possibilitats del seu equip en aquesta competició. Mucho mejor ahora, la verdad, que estamos trabajando bien. Creo que este equipo ya se está preparando, sabe lo que quiere. Ahora eh, lo que nos falta es un poco de regularidad. Eh, si conseguimos tener más constancia en el, en el juego, en el tema de concentración y si a nivel físico estamos bien. jo crec que aquest equip pot competir amb qualsevol. La meitat de la plantilla és a Garenca. A poc a poc, Soller ha anat rejuvenint un equip que ja no tindrà per a Rio jugadors tan experimentats com Pol Amat, Santi Freixa o Edith Tubau, però sí d'altres que arriben il·lusionats en els que podrien ser els seus primers Jocs Olímpics. Són els casos de Vicenç Ruiz i d'Albert Beltrán. Tant el jugador de la gara com el de l'Atlètic confien ser dins la llista definitiva d'una selecció que vol ser la revelació d'aquests Jocs. Sempre és un somni, és l'objectiu principal, no anar als Jocs, i si tinc a la sort o, o treu llover i, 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 puc anar-hi, doncs, doncs benvingut sigui. Sí. La veritat és que veus en el fet de que confiem els joves, ha incorporat també gent del sub-21 i veus que cada vegada doncs, van pujant gent més nova, gent, gent jove, i clar, que també som el futur, no? Ja, per un esportista i més el hockey és jugar als Jocs Olímpics és, és el màxim que, que pot haver-hi. Penso que que nosaltres, amb el bon ambient, com ens comencem a conèixer ja tots, ara a final d'any i tot, nosaltres pensem que podem fer, podem fer una sorpresa. Vull dir, dins, és el que he dit, les, les diferències que hi ha amb els diferents països, penso que podem fer una bona sorpresa aquest any. Quan acabi la Lliga, la selecció es concentrarà durant el mes de juny a Madrid, amb un estatge on té previst partits amb Canadà i Argentina. A principis de juliol, València agafarà el relleu on s'ha organitzat un torneig amb la participació de moltes de les seleccions que van als Jocs. L'equip espanyol farà una darrera concentració a Madrid amb partits contra l'Índia abans de marxar cap a Rio de Janeiro. Precisament la Federació Internacional d'Hockey ha donat a conèixer el calendari del torneig per als Jocs Olímpics, una competició que es desenvoluparà entre el 6 i el 19 d'agost. L'equip masculí tindrà a priori un debut plàcid davant els anfitrions. El Brasil serà el 6 d'agost. Un partit on la victòria és obligada, atès als propers compromisos del combinat de Fred Soller en aquesta fase de grups. A continuació, l'equip espanyol s'haurà de veure les cares amb una de les favorites a l'hora Olímpic, Austràlia, així com Nova Zelanda, Bèlgica i Gran Bretanya. El debut de l'equip femení, però, serà molt més complicat. Serà el 7 d'agost i contra la vigent campiona olímpica i mundial, Holanda. El calendari de les jugadores que dirigeix Adrian Locke no serà gens senzill en aquesta fase de grups amb rivals potents com Xina, Nova Zelanda, Alemanya i Corea. Els quatre primers de cada grup es classificaran per als quarts de final. Les pistes del Club Natació Terrassa acolliran per tercer cop la competició de pàdel amateur més reconeguda de Catalunya. Es tracta del circuit Padel Cat, un torneig que reuneix els millors jugadors no professionals i que se celebrarà entre els dissabtes 7 i 14 de maig. Aquesta és la tercera de les set proves que conformen el calendari del circuit Padel Cat. La competició de pàdel amateur més reconeguda de Catalunya visitarà per tercera vegada les pistes del Club Natació Terrassa. Es tracta del circuit Pàdel Cat, un torneig que reuneix els millors jugadors no professionals i que se celebrarà entre els dissabtes 7 i 14 de maig. Durant l'acte de presentació del torneig, la vicepresidenta esportiva del club, Cristina Rey, i el responsable de l'empresa organitzadora, Roger Almunia, han signat aquest dimecres l'acord oficial per a l'ús de les instal·lacions. Sens dubte, actualment, el pàdel compta amb moltíssims usuaris tendència que com a club estem percebent i que ens porta a emprendre noves iniciatives com aquesta. Entre el 7 i el 14 de maig, el Club Natació Terrassa acollirà un torneig de pàdel adreçat a tothom, que inclou un alt component lúdic i festiu. Aquesta és la tercera de les set proves que conformen el calendari del circuit Padelcat. La competició contempla cinc categories masculines, quatre femenines i tres de mixtes. Com a novetat d'aquest any, tant l'apartat masculí com el femení comptaran amb una categoria d'iniciació, una altra de les novetats serà l'augment de l'oferta lúdica, amb la instal·lació d'una zona d'oci per a jugadors i acompanyants. Tenim un futbolí, un ping-pong, una playstation pels nens, que això és una novetat, que estarà, que estarà molt bé. Zona chill-out, zona car per jugadors, on els jugadors podran, podran tindre la zona d'estrella la zona on podran gaudir del seu espai a part de la zona d'estaf tècnica. Les inscripcions, obertes fins al 3 de maig, tenen un preu general de 28 euros per una categoria i 43 per a dues, i els socis del Natació podran beneficiar-se d'un descompte especial. L'organització s'ha proposat assolir la xifra de 180 participants, els quals rebran una samarata exclusiva i gaudiran d'una zona chill-out amb servei propi. El Fair Play i els valors a la graderia ha estat el tema d'aquest any dels premis del programa cultural del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa, que ha comptat amb la participació de 17 centres d'ensenyament. Aquest dimecres a la tarda s'han lliurat els premis en un acte que s'ha fet al centre cívic president Macià. El regidor d'Esports, Dani de Nart, ha fet entrega de les medalles als guanyadors de les modalitats de dibuix, mascota, còmic, redacció i fotografia. En total s'havien presentat al concurs gairebé 1.500 dibuixos, 400 mascotes, una cinquantena de còmics, unes 300 redaccions i una setantena de fotografies. Sí. Els cinc directors del Cor Montserrat participaran al concert del 50è aniversari de l'entitat. Un altre acte simbòlic serà la plantació en un espai públic per determinar encara de quatre arbres, la fusta dels quals es fa servir per fabricar instruments i la inauguració d'un monòlit commemoratiu. Aquest 2016 el Cor Montserrat fa 50 anys i el 8 de maig ho celebra amb un concert a l'auditori amb la participació dels cinc directors que ha tingut en aquest mig segle de vida. El concert es dividirà en dues parts. En la primera, cada director dirigirà una peça, Joan Casals, el dels primers 40 anys, la cantata 147 de Johann Sebastian Bach, Llorenç Castelló, el càntic de Jean Racine, Lucía Beresova, el rèquiem de Gabriel Foré, Marc Marcet, la beberum corpus de Mozart i Francesc Vallès, glòria d'Eugène Butler. A la segona part, Vallès, que és el director actual, dirigirà el Magnificat de John Rutter, que es farà per primer cop a Terrassa. El Magnificat, que és una obra bueno, una obra hi ha ja només només el, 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 primer número, el magnificat, ja, ja, ja ens mostra el tipus d'obra que és una obra alegre eh? i molt ritmada i, i, i potent. És una obra que crec que és de, de, de fàcil escoltar pel l'oient, divertida, ha, fet, ha, ha tingut interès en fer des de propostes noves, des d'encarregar una obra nova, algunes també, i fer-les a l'estrena. És a dir, el que ens tocava fer, si no un jove, doncs, també li calia doncs, que, que portés a la, a la, a la ciutat de Terrassa doncs, més novetat. No pas per enterrar res, no per ampliar-ho, per, ampliar per enriquir-ho. Eh? A banda del concert, un acte simbòlic d'aquests 50 anys serà la plantació en un espai públic de quatre arbres, la fusta dels quals es fa servir per fabricar instruments i la inauguració d'un monòlit commemoratiu de l'aniversari. L'acte no té encara data perquè s'està negociant en lloc amb l'Ajuntament. També estan buscant fer un intercanvi amb alguna coral europea i editaran un llibret cançoner amb enregistraments d'alguns concerts. Terrassa acollirà del 13 al 16 de maig i per primer any la celebració catalana de les festes del Rocío. Després de més de 30 edicions a Montcada i Reixac, una finca privada ubicada al polígon de Can Petit, ha estat l'espai escollit per allotjar aquesta tradicional trobada organitzada per la FECAC, la Federació d'Entitats Culturals Andaluses. La celebració a Catalunya de les festes del Rocío tindrà lloc aquest any a Terrassa, entre el divendres 13 i el dilluns 16 de maig. L'espai escollit per albergar aquesta tradicional trobada entre la comunitat andalusa serà una finca privada ubicada al polígon de Can Petit. Ja feia més de 30 anys que aquesta festivitat se celebrava a la localitat de Moncada i Reixac, concretament des del 1983. Tanmateix, l'Ajuntament Moncadenc va denegar el passat octubre el permís a la Federació d'Entitats Culturals Andaluses, la FECAC, després de que en l'última edició es produís un conflicte mediambiental que va acabar amb un expedient sancionador. Després d'estudiar les diverses opcions per emplaçar la festa del Rocío, l'entitat organitzadora s'ha decidit per la finca terrasenca. El tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la ciutat, Amadeu Aguado, ha informat que l'Ajuntament de Terrassa va proposar inicialment la parcel·la de titularitat pública del polígon dels Ballots, on ja s'hi havia celebrat el Dia d'Andalusia. No obstant això, la FECAC va acabar optant per l'esplanada privada de Can Petit. Aguado ha puntualitzat que el lloc escollit, al nord de la ciutat, està lluny de zones habitades, fet que evitarà molèsties acústiques i possibles problemes amb els veïns. El Cinema Catalunya projecta aquest cap de setmana sis pel·lícules del Festival de Cinema d'Autor. Seran dues sessions cada dia, de divendres a diumenge. La sala del carrer Sant Pere projectarà una selecció d'algunes de les millors obres simultàniament a la sisena edició del festival a un preu de només 3 euros. El Cinema Catalunya projecta aquest cap de setmana sis pel·lícules del Festival Internacional de Cinema d'Autor de Barcelona. Seran dues sessions cada dia de divendres a diumenge. La sala del carrer Sant Pere projectarà una selecció d'algunes de les millors pel·lícules simultàniament a la sisena edició del festival a un preu de 3 euros. Des del seu naixement l'any 2011, el certamen ha favorit la itinerància de part de la seva programació, però no ha estat fins aquest 2016 quan ha ampliat l'abast de la seva difusió més enllà de Barcelona. En aquesta edició incorpora set seus a diferents localitats catalanes, entre elles la de Terrassa. A la nostra ciutat les projeccions comencen aquest divendres 29 d'abril. A la inauguració es podrà veure Les Amigues de l'Àgata, una història iniciàtica que parla de la joventut, de la fi d'una etapa, de la pèrdua i la fidelitat. L'acte comptarà amb la participació de les directores de la pel·lícula i també del director del festival. La segona sessió de divendres serà per Club, de Brillante Mendoza, a les 10 de la nit. El director mostra com intenta recuperar la seva normalitat a aquesta localitat filipina al cap d'un any de ser arrasada pel tifó Haiyan. Dissabte serà el torn de l'Edes a l'òpera prima de l'actor Louis Garrel, un retrat de les dificultats en l'amor i en l'amistat, i l'enquietant Demon, que es va poder veure al darrer festival de Sitges i que a partir d'un casament a Polònia fa una crònica política afilada alhora que un relat inquietant i pervers. Finalment, diumenge, el Cinema Catalunya acollirà les dues darreres sessions del Festival de Cinema d'Autor. En aquesta jornada, les pel·lícules triades són El Tesoro, una faula sobre el present i el passat de Romania a través d'una estructura de conte infantil, i Sunset Song, un melodrama històric, impetuós i opac, que parla de l'amor i de la guerra, del passat i de la memòria, a partir d'una novel·la de Luis Grasip Gibbon. Per cert que tant divendres com dissabte, abans de les sessions del certamen, el Catalunya projectarà els documentals Sorolla, la emoció natural i Florència i la galeria dels Uffizi. Seguim parlant del setè art perquè un ciutadà terrassenc, Joan Paúls, busca finançament per rodar a Londres el curtmetratge Vol sense tornada. Paúls necessita 7.000 euros abans de mitjans de maig per, uh, pel projecte de final de carrera d'una universitat anglesa. Els 12 minuts narren una història real i macabra de la màfia colombiana a la dècada dels anys 90. Joan Pauls és un terrassenc que vol dirigir un curtmetratge com a projecte final d'un màster de direcció de cinema que ha cursat en una universitat de Londres. El film es titula One Way Flight, vol sense tornada, i tindrà una durada d'uns 12 minuts. Narra una història real dels anys 90, la d'una noia que agafa un avió amb el seu bebè. Durant el vol de Colòmbia a Miami, el nadó no es mou ni plora, i això aixeca les sospites d'una hostessa. La situació és tan sospitosa i tan clara que al final li obliguen a ensenyar el, el, bebè i es descobreix la veritat que és la, la noia aquesta no és la mare, no era la mare del bebè, i el bebè estava mort i ple de drogues a dins del seu, del seu cos i és el que utilitzaven algunes màfies eh, del cartel de la droga a Colòmbia per transportar droga de, de país a país. Ja tenen la localització principal, l'avió, on passa el 90% de la història. Un simulador d'avió abandonat que vaig trobar per, pel countryside de, de Londres per les zones així més apartades de la ciutat i, i la gent d'allà és molt maca i ens, va deixar, ens deixar utilitzar-lo gratuïtament. El càsting també està tancat 30 o 35 figurants que seran al passatge, tres actrius principals i un actor secundari. Del repartiment destaca una estrella colombiana de colabrots que viu actualment a la capital del Regne Unit. Podem comptar amb la Mònica Lopera, que és una actriu colombiana molt famosa a Colòmbia, li va encantar el projecte i va, va decidir participar-hi per un cost molt, molt baix. La campanya de micromecenatge està oberta a Indiegogo fins a principis de maig. Immediatament després s'iniciaran els quatre dies de rodatge. Pauls necessita 5.000 lliures, uns 7.000 euros. La universitat aporta 2.500 lliures i la resta haurà de sortir de la generositat de la ciutadania. El film s'estrenarà el 7 de juliol a Londres i després començarà la promoció, distribució i exhibició pels festivals europeus. Molta sort, doncs, Joan Pauls, per, a, per a aquesta per aquest curtmetratge i que aconsegueixi els diners que necessita per poder dur-lo a terme. Amb aquesta informació tanquem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Recordin que poden seguir l'actualitat, com sempre, a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i també per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Els deixem amb les imatges d'una visita escolar que hem tingut avui a les instal·lacions de Canal Terrassa i també de la ràdio municipal. Són els alumnes de cinquè de primària de l'escola Ramon Pont. Que vagi bé, bona nit.